Finalment, en els llocs i gent ens hem desplaçat fins a Catalunya, concretament a la vila de Taradell, amb la colla de Sant Joan, per mostrar els nostres balls populars i tradicions als vecins de la Plana de Vic. I fins aquí el Fora Vila d'avui. Els deixem amb el ball pagès de la colla de Sant Joan, que aquest pont actuava a la vila de Taradell en un intercanvi amb la colla local. Malgrat que poca estona abans plovia bots i barrals per tota la Plana de Vic, a l'hora de començar la cercavila pels carrers de Taradell, la pluja va respectar les colles i tot va anar força bé en les demostracions de danses pels carrers de la vila. En tot cas, i per evitar cap relliscada, els de la colla de la Britja van canviar el seu calçat habitual per un de més modern, però alhora més segur. Durant la cercavila, les colles van anar parant a diverses places per mostrar les especialitats. Ball pagès per una banda i el tradicional ball de bastons català per l'altra. Com podeu veure, doncs, es balla el ball de bastons, que és una secció de l'esbart. A Catalunya hi ha molta tradició bastonera, a part dels esbarts que ballen la dansa catalana, la tradició bastonera és això que esteu veient ara. Hi ha moltes trobades a Catalunya, hi ha molts grups que només fan el ball de bastons, i esclar, el que s'ha de vigilar doncs, és no picar-te els dits. Ara nosaltres estem intentant pujar la canelleta també ara pren el ball de bastons, i és una manera d'anar-los introduint a l'esbart. Suposo que us agradarà. I aquí hem acabat. Davant l'Ajuntament i davant les autoritats i nombrosos vecins es varen poder seguir les danses abans esmentades, tot just abans de la recepció a la colla visitant oferta per l'alcalde al Saló de Plens de la Casa de la Vila. Durant l'acte i després dels tradicionals parlaments, seguits amb força interès pels presents, els batlles s'intercanviaren diversos obsequis representatius dels dos municipis. Llavors, més cercavila fins al Centre Cultural, on primer es va fer una demostració de danses a la plaça Amfiteatre, on bastoners i dansaires varen cremar els darrers cartutxos abans de l'actuació dins la sala teatre del Centre Social. El centre, una antiga factoria tèxtil que viu ara una segona joventut mercès a la seva reconversió en espai cultural i d'oci, va acollir l'actuació de la resta de components de l'esbart, que delectaren el nombrós públic assistent amb diverses danses tradicionals tant catalanes com del País Valencià. Unes danses que després donarien pas a una demostració del ball pagès més genuí, complementat amb diverses explicacions i mostres de la cultura i tradicions eivissenques, així com del perquè de les nostres vestimentes i instruments musicals. Tot una ballada musical i de germanor que de ben segur que serà recordada per molt de temps a Taradell.